hi ha un punt on has d'establir un límit i la voluntat del malalt, per molt que et sembli, de la malalta en aquest cas, per molt que et sembli que està encaminada a estar millor, també pot ser que només ho sembli. I d'alguna manera el tractament s'ha de blindar davant de la manipulació dels pacients, perquè això potser no ho he explicat prou, però la malaltia ens torna manipuladores, ens torna una mica amb la cosa aquesta del control, no? De que les coses siguin com nosaltres volem. Ens torna manipuladores i ens torna fàcilment... Podem amagar fàcilment coses i podem fer veure coses que en realitat no són, en pro de la malaltia. No és que ho vulguem realment, sinó que la malaltia encara està molt viva i ens fa fer coses que no són del tot reals. Aleshores, si en aquest cas meu concret haguessin dit va, la Maria s'està esforçant molt i anem a premiar-la, corrien el risc de que en realitat jo no estigués millor i estigués només menjant per sortir i després tornés a no menjar. Llavors, d'alguna manera, el tractament s'ha de blindar. Per tant, una mica en resum, la resposta és que, tot i que és dur, i a mi, això no ho he dit, però estic estudiant psicologia i en un futur m'agradaria dedicar-me molt dedicadament a això i professionalment a això, jo soc conscient que a mi em costarà, quan tingui pacients, fer determinades coses, perquè a mi m'ha passat i penso, ostres, el cor tira molt, no?, en la sensibilitat de dir, pateix, però a vegades és necessari. I a dia d'avui, i de fet el llibre ho explico molt clar, i encara avui, a dia d'avui, ja fa anys de llibre, però ho mantinc, estic agraïda al tractament del clínic, perquè en certa manera van parar el cop. Va ser dur, però van parar el cop. I no vull dir que gràcies a ells sóc aquí, perquè tampoc és absolut, però sí que en bona part i té un impacte. Llavors, és una defensa dels tractaments amb el matís de que com que ho he patit em sembla dur, però crec que ha de ser dur. No sé si t'he respost. Bona nit. Hola. Jo volia fer-te una pregunteta, no sé si és una mica complicada, però segur que sabràs respondre-la molt bé. Per tu, quin és aquell ingredient personal que fa que estiguis en el 70% de la persona que ha pogut superar la meva anorèxia? Quin és l'ingredient que fa que estiguis en aquest quasi 30% que fa que cronifiqui l'enfermetat? I quin és aquell ingredient que falta per a aquella persona, aquest 1% de persones que no superen l'enfermetat? O sigui, és una pregunta difícil. Intentaré respondre-la el millor que pugui. Penso que començaré per la pitjor part, que és la persona que no ho supera, i és no agafar-ho a temps. És una persona que està en tractament difícilment pot no superar-ho perquè no el deixen. No la deixen caure tan avall com per no superar-ho. Aleshores, penso que... Estàs d'acord, Laura? Crec que és bastant el tema de fer tractament. Perquè si estàs absolutament desconnectat del món només alimentant la malaltia, ningú ho pot parar, per tant, tractament. La part de cronificació, pot haver-hi un punt de no arribar a estar mai molt greu, penso. Per tant, ho comparo en la meva situació de no poder viure, de dir, bueno, tinc molt baixa autoestima, sempre estic molt trista, molt decaiguda, tinc molt mala imatge corporal de mi, etc. Però bueno, és allò que no acaba d'impedir fer una vida normalitzada. Llavors, normalment són persones que tampoc fan un tractament molt específic en una unitat especialitzada, fan potser només psicoteràpia, llavors és fàcilment potser és més portable. I per mi l'ingredient de superació és tractament amb professionals qualificats, vivim en un país on n'hi ha molts, i sobretot que t'ajudin a treballar molt bé el que és l'autoestima, o sigui, el teu lloc en el món, i que t'ajudin a construir alguna cosa que no tens construïda, que és creure que mereixes viure, perquè això no ho he dit explícitament, però menjar és igual a viure, perquè si no mengem ens morim. D'alguna manera, si no mengem,
tampoc vivim. Per tant, assumir que menjar implica viure i implica que no ets al 100% com tu vols i no passa res, perquè vius igual i està bé. T'he respost? Perfecte. Alguna cosa més? No cal que siguin preguntes, potser és algun comentari. Sí, endavant. Quin seria el primer símptoma, per dir-ho d'alguna manera, que una família podria detectar, per dir-ho d'alguna manera, o el primer índex, la primera senyal de perill, per dir-ho d'alguna manera, que una família podria tenir de que una nena tindria un problema? Quin seria el primer símptoma a fixar-se? És una molt bona pregunta i de fet t'agraeixo que l'hagis fet perquè segur que ens dona eines a tots plegats. No n'hi ha un, n'hi ha uns quants. Penso que el primer és observar comportaments diferents en l'alimentació. Aquest és el primer, observar que de cop i volta una cosa que li agradava menjar ja no li agrada, diu que no li agrada i no la vol menjar, posa excuses per no menjar, però d'alguna manera ho intenta amagar, no? És com aquest inici. Un altre pot ser directament una pèrdua de pes. El que passa és que hem d'estar molt alerta perquè una pèrdua de pes també pot ser deguda a un canvi, que el cos canvi. És a dir, d'alguna manera tots aquests indicadors que estic dient s'han de donar alhora, no s'hi val un, d'alguna manera, un o dos. S'han de donar una mica tots. Una pèrdua de pes molt gran, un canvi en les relacions socials, no? De deixar de fer coses que abans feia perquè intueixes que hi ha menjar al darrere i llavors ja no ho vol fer, perquè sap que haurà de menjar i no vol. Un canvi en l'estat d'ànim, verbalitzat o no. Pot ser que tu, com a pare o com a mare, vegis que el teu fill o filla està decaigut o decaiguda i vegi que li ha canviat l'humor i d'alguna manera sigui perquè ha passat alguna cosa a l'escola o hagi passat... És a dir, no ha de ser només concretament això, sinó que ha de passar una mica tot. En el cas de les noies que deixin de tenir la regla, això ja seria un criteri diagnòstic pròpiament. Això, diu la Laura, sentiment de culpa en el sentit de després d'un àpat fora de l'habitual, no? Després d'un àpat de Nadal o després d'una celebració d'aniversari on s'ha menjat més de l'habitual, sentir culpa i que sigui una culpa molt manifesta, no? Molt evident, perquè també ara penso, vivim en una societat que ens sembla que no ens podem donar cap petit caprici tampoc i a vegades ens volen fer sentir culpables per tot, no? I això no té per què, però hauria de ser una culpa com molt manifesta i una culpa molt evident i que abans no passés. Què més? Sí, veiem... Jo, per exemple, en el meu cas, a mi no m'agrada... Fer esport no m'ha agradat mai. Fer esports d'equip no m'agrada gens, de fet. I de cop i volta vaig començar a fer esport. Exercici a casa, volia sortir a caminar, volia sortir a córrer, volia... I clar, això els meus pares van pensar... No ho acabem d'entendre, perquè la Maria no li ha agradat mai fer esport. Llavors hi ha aquest punt de diferència. I penso que hi està bastant. Sí, percepció errònia del cos, no? Que comenci a manifestar molt verbalitzadament i molt continuadament que està gras, que està grassa, quan no és veritat, quan està perdent pes. Són senyals d'alerta. Però en tot cas, davant del dubte, recórrer al metge. Perquè tot i que el metge d'atenció primària no pot intuir, pot recomanar, potser no té la capacitat de diagnosticar, sí que és cert que ells estan entrenats i per desgràcia s'hi troben sovint, per tant tenen eines per fer-ho. I en el cas de detectar aquestes coses que hem anat anomenant, doncs recórrer al pediatre si és nen i al metge d'adult si és adolescent o adult. També en una persona adulta, si tenim algú a prop del qual sospitem que hi pot haver indicis de la malaltia, també són indicis semblants.
I des d'aquí faig com una defensa de no tenir por, no? Moltes vegades m'han arribat casos de persones que diuen és que tinc una amiga que li passa i si li dic s'enfadarà. Jo sempre responc el mateix. Sí, segurament s'enfadarà, però és que et necessita d'alguna manera. D'alguna manera hem de passar a veure la persona... Si és molt evident, jo sempre dic que n'hem d'estar molt segurs, perquè si no, d'alguna manera sí que la persona es pot sentir atacada i qüestionada, no? Però si realment hi ha moltes evidències, no dir-ho només ens dona glòria a nosaltres per dir, bueno, tot d'alguna manera segueix igual i jo estic tranquil, però l'altra persona està patint. Llavors, penso que ens hem de corresponsabilitzar de si veiem algun comportament sensible de ser malaltís, poder-ho dir, i molt probablement s'enfadi la persona, però precisament perquè encara no és conscient d'estar malalta, però us asseguro que passat el temps de malaltia, si és que finalment ho és, ens ho agrairà triplement. O sigui, l'agraïment no serà proporcional a l'enfado, en absolut. Llavors hem d'estar alerta també. Hola Maria, i a tothom. Hola. Mira, jo vull fer-te una pregunta. Tu has comentat que de la teva experiència has tingut molt recolzament de la teva família, dels amics, del teu voltant. Jo conec casos que no tenen aquesta facilitat per diferents causes. Aleshores, què podem fer? La meva pregunta és aquesta, no? A part de que tenen recolzament mèdic, de que saben el que han de fer, però a casa de vegades fan ulls secs a la malaltia i no volen veure el que està passant. No sé si és complicat o no el que t'estic preguntant. No, crec que et puc respondre. En el cas de que la família no... Penso que amb el que dius entenc que no acaba d'acceptar la malaltia. El primer de tot que hem de pensar és que és complicat d'acceptar. I això no ho podem obviar. És complicat acceptar que un familiar que t'estimes està malalt, i a més està malalt d'una cosa que sembla tan invisible, o sigui que només sembla que no mengi i que sembla que sigui fàcil tornar a menjar. Aleshores penso que potser aquestes famílies que no acaben de donar suport del tot és perquè igual no han acabat de comprendre la realitat de la malaltia. No han acabat d'entendre que no és voluntari, que és greu, que fa patir, que les persones que estan malaltes no volen estar malaltes, que no es cura amb un medicament donant una pastilleta, sinó que requereixen una evolució. Aleshores, a vegades, clar, parlo en genèric, perquè no conec el cas concret, però potser és important que la família comprengui la realitat i donar-li temps perquè ho assimili i ho entengui. Nosaltres a l'associació a vegades rebem famílies que venen demanant que els hi expliquem què passa, senzillament, perquè tenen un fill o una filla o un amic o una parella que estan fent tractament i d'alguna manera fa tractament ell o ella, però la família té poc, o sigui, pot entrar poc a la consulta i que li expliquin què passa. Llavors se m'acudeix que des de l'associació, si vols després podem parlar-ne així més en privat, et puc orientar respecte a això, sobre que la família pot venir a l'associació i nosaltres tenim informació per explicar ben bé amb pèls i senyals què és la malaltia, què comporta, i això d'alguna manera és molt probable que obri els ulls i la família reaccioni i entengui que també la persona malalta necessita el costat, perquè ja és prou complicat com per llavors sentir que no tens suport familiar. Imagino que deu ser molt més complicat. Molt bé, doncs
Res, tornar a agrair la vostra presència, la vostra escolta i bé, com sabeu, jo, bueno, això és veritat que sempre me n'oblido i no me n'he d'oblidar. Quan tenia 20 anys vaig publicar un llibre, l'he portat, ara el David està anant cap a fora, el David de Bada Llibres està anant cap a fora perquè ell n'ha portat, és a dir que a fora el podeu comprar si voleu, si no voleu no passa res, si el voleu comprar us el puc signar, en podem parlar. I també aquí darrere doncs, em podeu buscar a les xarxes, tinc un blog que vaig actualitzant amb coses que vaig fent i procuro compartir tot el que faig. I també doncs, em poso a la vostra disposició per si necessiteu acompanyament, assessorament, explicació, jo i també la CAP, com a associació que s'encarrega d'acompanyar persones que pateixen aquest tipus de malalties. Moltes gràcies i que vagi molt bé.